Reunió de treball de l'agent digitalitzador que s'encarrega del projecte d'una botiga de fruites i verdures. Els han dissenyat una pàgina web i creen les eines perquè es puguin fer comandes per WhatsApp. El disseny d'una pàgina web, plataforma de comerç electrònic, xarxes socials i CRM i gestió de clients. És a dir, hi ha diferents solucions que les empreses poden triar des de diferents agents digitalitzadors. I en funció d'això, algunes es veu que ho tenen molt clar, de les solucions que poden desenvolupar. Visita amb els clients per mostrar-ne el resultat. En els propers dies es posarà en marxa, cal actualitzar-se, asseguren. L'objectiu és que la gent pugui comprar-nos a través de les aplicacions que hi ha avui en dia i digitalitzar la pàgina que tenim, desenvolupar més la pàgina web i poder tenir un mercat online. Ells puguin venir aquí, recollir el pedido o la comanda que hagin fet i anirà tot directe en el telèfon que tenim a la cuina. El kit digital del govern central beneficia les pimes que volen digitalitzar els seus negocis a través de bons europeus. A les Balears, el 50% de les empreses d'entre 10 i 49 treballadors ja l'han demanat. Els corresponen 12.000 euros. És un programa que se desarrolla a partir de los fondos europeos de Next Generation, a través del cual lo que en este caso el gobierno de España ha intentado hacer es ayudar a las pequeñas y medianas empresas, que es donde se había detectado la necesidad de la digitalización más inmediata. Es decir, los estudios de Europa lo que decían es que la digitalización a nivel del tejido pyme y micropyme pues todavía era muy temprano en España. Hi ha més convocatòries previstes per a pimes de 3 a 9 treballadors que es podran beneficiar de 6.000 euros i per a empreses de fins a 3 persones treballant, amb l'opció 2.000 euros per a la seva digitalització.